La resaca del sorteo de la lotería no me ha dejado la imagen de satisfacción del único punto de venda del territorio que va a vender un décim premiat. Es tracta del establiment de Ricardo Figueres, de la Mella de Mar, que ahir penjava el preuat cartell de venut aquí referent al número 5.163, agraciat amb el tercer premi. La venda es va dur a terme de forma electrònica i encara es desconeix la identitat de l'agraciat. Els responsables del punt de venda, que van mostrar satisfacció en tot moment, no descarten que el premiat siga un turista. És impossible saber-ho, perquè aquí a l'estiu ve molta gent de fora. Clar, i segurament penso jo que és algú de fora, perquè és curiós, venem més loteria a la gent de fora que del poble. D'aquí al poble la gent compra poca.